tenim tant l'alcaldessa com Anna Torres, Maria Marina, amb les medalles i els obsequis que rebran aquests primers classificats. I han estat, atenció, els guanyadors d'enguany ha estat per... Atenció, hi ha molt de nervi. Per la penya espanyolista, que repeteixen títol el segon any. Per segon any consecutiu, la penya espanyolista es planta en aquest primer lloc, aquest màxim guanyadors. Per segon cop consecutiu, que aquest any han anat a Europa i de rebot, doncs mira, s'han emportat la primera posició també, perquè el que és a la Lliga anem fatal, eh? Aviam si trepitgem més la Lliga i deixem el raïm, eh? Anem trepitjant, però... Ja ho deia la cançó d'Alejandro Sanz, Pisando Fuerte, Pisando Fuerte. I aquí tenim, han assolit aquest primer lloc amb 24 litres, per tant, 24 litres assolits per la penya espanyolista, seguit d'aquest 23,5 per Carrusel Prado i els 23 per agrupació Valls Populars. Fort aplaudiment per tots i totes les concursants que un cop més s'han aplegat aquí a la plaça de la Fragata per celebrar aquesta festa de la Verema i culminant una